Aquí campanar Sebas, Marta, Xavier Aragonès, el Jordi Font, Carles Valeta i el Martí Berniol. Llavors, si hi ha algú que no digui... I el Freddy i el David. Llavors, aquí tenim el Trus, l'Hermen, el Jaume i el Jordi Gaspar. Llavors, equip Cascades, l'Helena, el Marc, el Palo l'alliberem perquè estarà... Tu, Palo, estaràs fent reportatge, no? El que vulguis. La Caro, l'Ale, l'Iscla, la Cris, la Montse. Llavors, plataformes el Ferran, el Pablo i el Carles. I llavors... ja està. Sí? I a la nau anem o no? El Xetxo. I el Xetxo... No, i Xetxo... Però és que necessitem les plataformes aquí de moment i a la nau... bueno... Pujar coses a dalt. Si voleu... Som gent suficient. Jordi... Jordi, podem fer una avançadilla per anar a la nau a pujar material, també alguns, o prefereixes primer fer això d'aquí i després pugem-lo a la nau? Jo preferiria fer-lo d'aquí. Sí? Sí. Posem-nos a sa com les cascades, vale? Ja penso que s'ha de fer també el cartell de la garça. Mira, hosti, que estigui aquí a aquesta hora, que estiguis aquí a aquesta hora ja... Què et vaig dir? Jo he quedat amb els Sebas a les 9:30. T'ho han dit, no, que no tenim el Satrot? No, m'han dit que tenim el Satrot i que està tot controlat i que no hi ha cap problema. No, vinc a pujar el cartell de la garça i Està tot a full, no? Que passo per allà... Està a l'altra banda, vale? I ara arranca des de dalt. Ja veuràs com porto una hora intentant... Intentant-ho? La que tinc jo ja. M'he mirat... Però ahir vam encendre des d'aquí. Veus? Ara ja funcionarà. Ara has de ficar cap aquí o cap allà. Jordi, ens avises, Això està molt negre. No, deixa mirar el temps. No, si no miro el temps, miro el cel. Compte. Ja podeu tirar el cable, Perfecte, ara el pugem. Vale, som-hi, Hermen, Espera, tiro... Nois, aparteu el cable que m'acosto una mica. Vale? Que l'ha tirat? L'ha tirat? Ja està. Passa la brida per dins. És que no ho veig, tio. Espera, aquí. Passa la brida per dins del forat, que aquí és impossible que caigui. Clar, exacte. No, i pel forat aquest d'aquí, que té petit? No. Jo crec que amb aquesta... Passem per aquí, passem per aquí, pillant el cable aquest també, vale? Que enganxi. El cable l'heu enganxat? Sí. I si no, ara em passem una. Vinga, ja està. Ho tenim. Hermen. Sí, que em mata el Jordi. Més temps no es podia posar, Tens molta corda. Què? Sí, us ho dic a vosaltres, que més temps no podíem posar. No, perquè al final per metres fan separació aquí. Sí, per això. Les tirem. Exacte. Aguantem una mica, no? Teòricament posa que farà ruixat així, que no la plora a saco, però jo aguantaria un moment. Sí. Tenim els filferros posats. Estan presentats els filferros. Posar els que van d'arbre a arbre i aguantam al màxim, tio. Perquè és que si es mullen la caguem, tio. Si després es petaran, doncs caurà tot sencer. Jo faria ara posar filferros i aguantar una mica.
Sí, hem mirat el radar a veure com està això. Sí, clar, estan allà. Després, potser, bueno, jo crec que arribarà tard, allò. El radar diu a la 1, no? Sí, però... Que arriba, l'Ofort arriba a la 1. No, que s'acaba a la 1. Ah, s'acaba a la 1. Bueno, a la 1... I l'altre que ve després arriba més tard. Si s'ha muntat això i està muntat el Però és que campanar, ara apreta l'altre, més. si hi ha... Clar, no, ara no podem muntar, està clar. Jo esperaria un pèl. Sí, esperem 10 minuts, un quart d'hora, Val. segur que para, tio. Doncs res, som-hi. Anem a tapant. Sí, ens tapem i ja està, avancem això al màxim i... Jordi, tinc una pregunta. Veus ho aquí? Sí, aquest hi ha uns que posa dreta esquerra. Va en sèrio, eh? Què, Martuti? Marta Fuertes. Mira. Jo li he preguntat. Has preguntat el què? Mira, que aquí posa... Aquí posa... Te lo has creído. Va en sèrio, tio. Això té posició, n'hi ha uns que van a la dreta, que tiren a la dreta i altres que tiren a l'esquerra. ¿Qué pasa? Deja. Me estás sorprendiendo. ¡Qué cabrón! Sí, cara, sí. Sort del Fèlix, sort del Fèlix. Però el que us dic va en sèrio, o sigui, aquí perquè tot el rac va cap a una banda, però hi ha vegades que posa dreta-esquerra perquè... Estem fent cap aquests. La resta són... Vine. Que el fem que pugi mentre estem pujant, ens han parat. Vine. Vinga. No, ostres, no, és que aquí quan hem de pujar... Ara perquè els tenim a dalt, però que han de pujar els sacs de sorra manuals. El de 25. 25 quilos cap amunt. A la dreta, vale? M'han dit campanar a la dreta. Vale, perfecte. Allà, vale? Sí. No recordava que era pujar aquí, tio. Sí. Cuidado el cap aquí, no? Sí. A veure, hi som. El cable del pujador sempre l'has posat per aquí? Sempre l'hem posat per aquí, sí. Per... No, per aquí no. No, ha d'anar per fora. Clar, per això et dic. Ara sí, eh? Sí, no, és que no sé per què l'han deixat. Val, no, per això t'ho deia. I més amunt. Pujar amunt i potser aquí tenim un altre cartró per posar-lo. Bueno, no farà malbé, no pateixi. Val. Aquí sí perquè fa cantonada, aquí va recte. Val. Sí? No. Vull dir que és més que res perquè no s'humitegi res i no es mulli perquè... Sí. Los bajitos no arribem. Aquests que són els com un Sant Pau, sí. Sí. El què? No, deixem-ho de moment, deixem-ho a terra. Sí. Vinga. Va, Sebas, que t'espera l'Ernest allà. 3. Vaig cap allà. Vale, anem. Ara, iscla. Ara, Andrea, fins on arribes tu? Fins aquí? Sí, has lligat d'allà, Pablo, tu? Bueno, avísame, tio. Jo no sé. Una mica cap allà. Ja li pots fotre, Jordi? Cuidado, vale? Cuidado!
Touch Play. Play. Cuando Ya. ¿Vale?